Ostres, però si esteu aquí. Estàvem parlant dels 10 anys de la UAP. Tu, però quan vas començar? Pues el mateix any que tu, No. amb la Malala. No, tu vas començar a Sadako. Però feia de cor general i jo a Sadako. Ja, però és començar. Va ser molt divertit. Te'n recordes quan a la Malala em van donar el traje de moda negra i em anava pels turmells? Imagina que te'l posen ara, aquest traje. No, ara em aniria bé, ara l'emplenaria. Jo m'ho he passat molt bé durant tots aquests anys, Sí, som una gran família. Bueno, des dels més veterans et deixem amb els més joves.